El Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya ha acollit aquest divendres la jornada de debat Paisatges Ordinaris, Patrimoni i Societat Civil, coorganitzada amb l'Observatori del Paisatge de Catalunya. La sessió vol posar de relleu que els elements del paisatge que no estan catalogats i sovint passen desapercebuts també formen part de la història i de la singularitat de cada indret. També estem convençuts que la dimensió patrimonial del paisatge és o hauria de ser, perquè de fet no és encara, clau en la gestió del territori, la planificació del territori i també en les polítiques de paisatge. Eh, aquesta dimensió patrimonial no és encara proposent. No m'estic referint a la dimensió patrimonial dels grans artefactes catalogats i reconeguts, sinó del patrimoni, del petit patrimoni, del patrimoni ordinari, d'allò que ha donat sentit i raó de ser a un paisatge al llarg dels segles. La jornada és l'inici d'una estreta col·laboració que emprendran el NACTEC i l'Observatori del Paisatge. Un dels projectes que engegaran conjuntament a la tardor és el Museu al carrer, a través del qual es demanarà als ciutadans que facin fotografies del patrimoni intangible de la societat industrial perquè tots dos organismes les cataloguin. La jornada d'aquest divendres també ha servit per reflexionar sobre la importància del patrimoni ordinari, per part de l'investigador holandès Bas Pedroli, o la relació entre aquest paisatge comú i la cultura. Finalment, s'han exposat diverses iniciatives per fomentar l'arrelament al territori i obrir noves possibilitats econòmiques, especialment al sector turístic local. Els participants han pogut conèixer el primer mapa de paisatge transfronterer de la Cerdanya i el catàleg de les tombes i els cementiris de Catalunya i d'Europa, a més de la recuperació productiva de les antigues tines de les valls del Montcau, que impulsa Roqueta Origen. Territori i Sostenibilitat ampliarà el sistema de descomptes en els peatges de l'autopista C-16 al tram entre Terrassa i Manresa. En concret, s'estendrà a més vehicles la possibilitat de beneficiar-se de les bonificacions que s'hi apliquen des de principis d'any. Des del 4 de gener, la Generalitat aplica un nou sistema de descomptes en aquest tram que comporta la gratuïtat del peatge a la barrera lateral i un descompte del 50% a la troncal per a determinats itineraris interns en hores punta. En aquests sis mesos s'han beneficiat dels descomptes més de 230.000 vehicles, uns 2.000 al dia. A partir d'ara es podran acollir les bonificacions indistintament tots els cotxes del Bages, el Berguedà i del Solsonès o de la Cerdanya perquè els descomptes deixen d'aplicar-se estrictament al voltant de Manresa, tot plegat per aconseguir una major descongestió a la C-55. Tots els usuaris del tram Sant Vicenç de Castellet, Sant Fruitós del Bages, tindran descompte. Es calcula que la nova mesura podria beneficiar 4.800 vehicles addicionals. Els nous descomptes es podrien aplicar a partir de setembre o a principis de 2017. Des de gener també hi ha bonificacions al tram de la C-16 entre Sant Cucat del Vallès i Terrassa. En els sis mesos d'aplicació se n'han beneficiat uns 514.000 vehicles, uns 4.300 diaris. Valoració molt positiva pels compromisos adquirits en la reunió a tres bandes entre l'Ajuntament, la PA i el BBVA, però crítica amb la manera de fer de la Generalitat. La trobada mantinguda aquest dijous ha servit per aconseguir el compromís del banc d'ajornar les comunicacions per desnonament a aquelles famílies més vulnerables. Responsables municipals faran un llistat en el que es detallaran els casos i els demanen que posposin els expedients un any. Nosaltres donarem un llistat de famílies que estan sent desnonades cada mes o cada dos mesos, les mateixes, ¿vale? que sus, eh, senyalant un desnonament, la família ve corrents o a la PA o a nosaltres, aturem el desnonament i després el jutjat dona una altra data d'aquí un mes o dos mesos. Nosaltres els hi hem dit que d'aquestes exigim que s'aturin i que no es senyalin fins que no es comprovi ¿vale? que aquestes persones ten, tenen una intenció ¿vale? de ser o regularitzades o que no seran expulsades. Des del consistori entenen que és el més lògic, tenint en compte que la Generalitat acaba de tancar un acord amb l'entitat perquè cedeixi habitatge social. Amb tot, des de l'Ajuntament critiquen que no se'ls hagi avisat prèviament i que hagin hagut de sen per tercers que el BBVA destinarà 300 pisos de lloguer social a Terrassa. L'Ajuntament creu que són insuficients. Volem estar en la comissió de seguiment, sí o sí, d'aquests pisos que el BBVA cedeix al... El a la Generalitat perquè arribin a Terrassa. Penseu que és una trajectòria una mica llarga quan en definitiva els problemes els tenim aquí, a la ciutat. No se hace una reunión previa con nosotros para establecer un protocolo cuando creemos que siendo la administración local somos los que conocemos los perfiles y las familias. ¿no? y, y creo que tendríamos que haber establecido entre todos, contando con el ayuntamiento y los servicios sociales, pues ese protocolo. Tenemos que, que buscar la fórmula para tratar cada familia, cada caso y, y cada piso de una forma especial. No podemos aquí eh, tener una forma de trabajar genérica porque cada, cada realidad es diferente. Des de Terrassa reclamen al BBVA que els pisos cedits compleixin les condicions d'habitabilitat i que els facilitin les adreces de cadascun d'aquests immobles per evitar iniciar expedients de multa per estar buits durant més de dos anys. Des del consistori insisteixen que les sensacions són bones, però que ara cal esperar per comprovar si es compleixen els compromisos. El món de l'ensenyament demostra un cop més que no hi ha edat per deixar d'aprendre. Un total de 25 alumnes, majors de 55 anys, han obtingut el diploma de l'OPC Ciència, Tecnologia i Societat. Es tracta de la sisena promoció de graduats d'aquesta titulació destinada exclusivament a persones d'aquesta edat. Tres anys després d'iniciar els estudis al campus de Terrassa, la promoció d'estudiants ha rebut el títol aquest dijous. El lliurament dels diplomes ha tingut lloc a la mateixa Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, en un acte apadrinat per l'exdirectora d'aquest centre universitari, Eulàlia Grífol. En la cerimònia també hi han participat la regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, i el director de la SEIAT, Miguel Mudarra. Des de l'any 2008, en què es va posar en marxa aquesta titulació, s'han graduat 167 alumnes i han cursat cursos complets o alguna de les assignatures mig mila d'estudiants majors de 55 anys. Per arribar a obtenir el diploma universitari han hagut de superar tres cursos de 18 assignatures relacionades amb diferents àrees del coneixement, com ara l'economia, les tecnologies de la informació, la psicologia, la història de la ciència i la sostenibilitat. El programa d'estudis és obert, interdisciplinari i molt flexible, de manera que els estudiants poden fixar el seu aprenentatge en funció de la seva preparació prèvia i la disponibilitat horària. Amb aquest programa propi, l'OPC ofereix una oportunitat d'aprenentatge i sociabilitat a persones en situació laboral no activa. Actualment cursen el Diploma Ciència, Tecnologia i Societat 193 estudiants, residents majoritàriament a Terrassa i altres municipis com Matadapera, Sabadell, Vila de Cavalls, Mujà o Barcelona. El Pla d'Acció Terrassa, Ciutat Amiga de les Persones Grans, arriba al seu equador amb la majoria de les seves 52 accions ja implementades. El projecte està impulsat per l'Organització Mundial de la Salut per promocionar polítiques d'envelliment actiu. A la ciutat es va aprovar el 2014 el ple municipal, va començar a caminar el setembre de 2015 i acabarà el 2018. Serà llavors quan l'OMS comprovarà si les mesures s'han aplicat i acreditarà Terrassa com a Ciutat Amiga de les Persones Grans. Aquest dijous al matí, la la comissió de seguiment del pla s'ha reunit amb la regidora de Gent Gran, Rosa Maria Rivera, per fer balanç de les actuacions. El que s'ha pogut comprovar al llarg d'aquest temps, d'aquest any, és que tenim una societat, uns avis, que són extremadament actius, que volen participar de la ciutat i que amb les seves aportacions fan que tant el programa en si, que és la ciutat amiga de les persones, com les accions que puguin fer dins de la ciutat, podem tenir, garantir que tindrem un envelliment Actiu, molt actiu, ens faran treballar. Des de l'Ajuntament valoren molt positivament accions com el Jardí de Contes de la Biblioteca del Districte 2, la participació de la gent gran a la Fira Modernista i el servei que es dona des de l'Oficina de Pobresa Energètica. A més, s'han incorporat dues novetats al document per millorar la sensibilització ciutadana. La primera és l'elaboració d'una guia adreçada a comerços perquè rebin assessorament sobre el tracte personal a persones grans. La segona implica els joves de la ciutat. Alumnes de secundària participaran al concurs Instagram, a través de frases il·lustrades en fotografies. L'objectiu és que els adolescents es sensibilitzin amb els problemes i dificultats dels seus avis i, per tant, de la gent gran en general. La indústria alimentària elabora purers, sucs i malmelades bàsicament mitjançant processos tèrmics d'evaporació. Les evaporacions consumeixen molta energia i afecten negativament les propietats dels aliments. L'empresa Indu Lleida i el Centre Tecnològic Leita treballen des de fa un any i mig en un nou procés d'osmosi directa, Osmodir, que permet obtenir concentrats de fruites o verdures amb totes les propietats organolèptiques, és a dir, conservant el gust i i l'olor natural i reduint dràsticament el consum energètic. El que nosaltres hem, pretenem fer en aquest projecte, el que hem fet, és eh, concentrar-los via un procés de membranes. I no un procés convencional, sinó un procés innovador, que el que permet és consumir molta menys energia que els processos convencionals d'evaporació i eh, mantenir les propietats eh, organolèptiques dels aliments. Per aconseguir-ho han elaborat un circuit de membranes de materials polimèrics. Amb l'ajut de bombes, l'aliment per una banda i la solució extractora a base de concentrat de poma per l'altra van passant pel filtre. Al final, l'aliment és encara més concentrat perquè la solució li ha extret tota l'aigua. L'aliment més concentrat és la base de molts productes i es pot transportar de forma més eficient i el concentrat de poma diluït amb més aigua s'utilitza també en la indústria de l'alimentació, l'EF Ingenieros i l'EITAT iniciaran ara un projecte amb fons europeus per construir la maquinària necessària per portar aquest procés a la indústria. Calculen que en 3 o 4 anys aquesta nova tecnologia podria estar operativa i proporcionarà als consumidors aliments de major qualitat obtinguts en processos mediambientals més sostenibles. Thank <music> you. Terrassa podria estar representada per 20 esportistes als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro en tres modalitats diferents. Noque herba, natació i waterpolo confirmant com més la nostra ciutat com la més olímpica del món. De moment ja n'hi ha confirmat 16 i només queda per saber si els quatre waterpolistes del Club Natació Terrassa preseleccionats, Paula Leitón, Iñaki Aguilar, Ricard Alarcón i Álvaro Granados també formaran part de l'expedició garenca. En els propers dies, els seleccionadors donaran les llistes definitives. Una representació d'aquests olímpics, així com a grencs que formen part dels estafs tècnics de les seleccions, han estat rebuts aquest dijous a la tarda del Saló de Prens de l'Ajuntament. Com marca la tradició, a cadascun d'ells se'ls ha lliurat una bandera de la ciutat i se'ls ha animat a lluir un tarsenquisme que és sinònim d'èxit. Porteu els esportistes sobre les vostres espatlles una gran responsabilitat i un gran honor que és representar la ciutat de Terrassa als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro 2016. Avui us diem amb aquest acte, que confiem en vosaltres, que estem i estarem al vostre costat en aquesta nova prova suprema, en aquesta competició que simbolitza el més alt repte al qual es pot enfrontar un o una esportista. No és ni serà fàcil, sens dubte, però em consta que teniu la preparació, i la força per assolir l'èxit. Podríem agrair a la ciutat de Terrassa eh, per tot el recolzament donat al nostre esport eh, i, bueno, i esperem poder-ho fer de la millor manera possible i representar la ciutat eh, i adquirir el majors, els majors èxits possibles. També, en eh, part del hockey terrassenc, voldria bueno, animar tant els de natació com els de water polo a, que, bueno, a intentar fer el màxim possible i que és tan de bo que pugui ser una, amb una medalla. Fins ara, 109 esportistes terrassencs han representat la ciutat a les diferents cites olímpiques i paralímpiques. El rècord va ser a Pequín 2008 amb un total de 22. El Terrassa Futbol Club tornarà als entrenaments el dilluns 18 de juliol amb un objectiu molt clar, pujar a segona divisió B. Per aquesta raó, el Club Agarenc ha planificat una pretemporada exigent on ha tancat partits amb equips de superior categoria. El primer d'ells serà la Unió Esportiva Cornellà, el dimecres 27 de juliol al nou municipal de Cornellà. Quatre dies després, el diumenge 31, els de Toni Rodríguez afrontaran el primer partit de la Copa Catalunya contra el Sant Feliueng. El 3 d'agost rebran la visita del Prat, actual equip de segona B, que podria ser també el Ciutat de Terrassa, torneig amistós que ha recuperat la Junta Directiva, si els agrencs no passen rond de la Copa si el Terrassa sí es classifica per la segona eliminatòria, el Ciutat de Terrassa jugaria el 7 d'agost contra Gavà o Espanyol B, tots dos equips de segona B. Un dia abans, el dissabte 6, rebrà el Sant Bullà de la primera catalana, sempre i quan no hi hagi partit de Copa el dia després. El dimecres 10 d'agost, el Terrassa visitarà la feixa llarga de l'Hospitalet de Segona B per jugar el penúltim amistós. Els de Rodríguez acabaran la pretemporada rebent el 14 d'agost al Ripollet de la Primera Catalana. Un dia abans, però, el dissabte 13, podrien afrontar un nou partit si s'han classificat per la tercera ronda de la Copa Catalunya. El diumenge 21 arrencarà la Lliga. La soprano i professora de canta terrasenca Mariona Pallac s'estrenarà aquest dilluns com a solista al Festival Grec. Ho farà de la mà del director musical Salvador Brutons amb la banda de Barcelona i al costat de l'actor Àlex Casanovas. A l'escenari del Teatre Grec de Montjuïc, Mariona Pallac interpretarà dos temes de l'obra Egmont, de Ludwig van Beethoven. Hi ha l'obertura, que és el més conegut de de l'obra aquesta d'Egmont, i llavors ve la peça número 2, que és a, a, a aquesta d'aquí, que és el dit Römmel Gerrüret, que és quan la nòvia d'Egmont figura que s'imagina que va a la guerra amb ell, no? I llavors figura que aixequen les llances, que, que els, els enemics comencen a defallir... Eh, bueno, és el moment aquest molt, molt emotiu, el, meu, el moment guerriller, com diu el Brutons. Amb més de 20 anys de trajectòria, Mariona Pallac treballa actualment de solista en diverses formacions, així com de professora d'anglès particular. També dona classes de tècnica vocal en entitats com Gospel Vallès, Sinfònics o la Massa Coral de Terrassa. A pocs dies del seu debut al Festival Internacional de Teatre, Dansa, Música i Circ de Barcelona, Pallac expressa una gran il·lusió personal. Jo crec que encara no ho tinc assimilat, o sigui, clar, jo quan parlen del grec és allò, jo he anat alguna vegada a veure alguna obra d'alguns grans cantants o de... allò allà al grec, no? però que ara em diguin que sóc jo que hi participo, doncs em fa una il·lusió tremenda, una il·lusió brutal. Sí, sí, no sé, és allò, batega el cor. En l'any del seu 130è aniversari, la banda de Barcelona interpretarà aquest dilluns dues versions d'Egmont, la clàssica de Beethoven en què la cantana garenca actuarà en dues cançons i una segona obra de l'autor contemporani Bert Permont. L'actuació tindrà lloc a les 10 de la nit i els preus de les entrades van dels 12 als 15 euros. Aquest dijous, el Parc de Vall Paradís ha estat l'escenari d'una òpera collage per part de la Terrassa Street Art. Es tracta d'una iniciativa per apropar l'experiència de la creació artística a la ciutadania. El projecte l'han impulsat l'Ajuntament i Joan Martínez Colàs, músic, compositor i director d'orquestra, que també s'encarrega de dirigir la Barcelona Classic Concert. Els responsables han reunit el màxim de persones per portar a terme aquest espectacle operístic, tota aquesta gent ha tingut un primer contacte amb la creació d'aquest gènere líric, mitjançant tallers de creació i expressió artística que s'han dut a terme al llarg de tot el mes de juny a diferents punts de la ciutat. D'aquesta manera tan peculiar, s'han anat donant forma i s'ha assajat l'òpera. Diversos professionals de diferents disciplines artístiques, com cinema, teatre, música, dansa i arts plàstiques, han estat els responsables dels tallers que han donat com a resultat aquesta obra coral. Una altra vegada. Soltes preparades. Eh! Eh! I ara cantem.